En la llunyania, la neu del Puigmal contrasta amb els colors verds i marronosos característics de la Cerdanya. Som els boscos de Lles de Cerdanya, que acullen la sortida d'una competició d'esquí de fons molt popular, la Marxa Pirineus. La cursa ressegueix el traçat de l'anomenada autopista, un recorregut que, vorejant els 2.000 metres d'altura i entre boscos de pi negre, uneix les estacions de Lles i d'Arànser per les muntanyes que tanquen la Cerdanya pel nord-oest. L'esquí de fons guanya aficionats nous cada any. Nascut als països nòrdics per necessitat, aquest esport és una manera nova de delectar-se amb els paisatges hivernals als Pirineus. De tornada a la plana ens espera Bellver de Cerdanya, una de les poblacions ceretanes més importants des que al segle XIII el rei Jaume I va ordenar que el camí ral que unia Puigcerdà i la Seu d'Urgell passés pel seu petit nucli habitat. Bellver i uns quants quilòmetres més enllà Martinet, ja gairebé al límit de la Cerdanya amb l'Urgell, són una bona porta d'entrada al Parc Natural del Cadí-Moixeró. La cara nord del Cadí, majestuosa i desafiant, és la joia d'aquesta serra prepirinenca. Just de sota hi ha escampats uns quants poblets de pessebre. Veient-los, és inevitable pensar en la duresa de la vida de la gent que durant segles ha viscut en aquestes contrades aïllada pel fred i la solitud. Les cingleres imponents de roca calcària del Cadí són un paradís per als amants de l'escalada en roca a l'estiu i en glaç a l'hivern. Curiosament, el vessant sud d'aquestes muntanyes és molt més suau i permet arribar caminant fins a tocar del precipici. El Parc del Cadí-Moixeró és un bon lloc per fer-hi excursions de mitja muntanya, que de vegades tenen el premi d'una vista inesperada. A l'hivern el Cadí és molt més exigent amb qui decideix acostar-s'hi. La neu hi arriba puntual i el paisatge es torna més inhòspit. Molt a la vora, amb una planta que el fa digne de competir en bellesa amb qualsevol cim del món, sobresurt el Pedraforca, un prodigi geològic. La llegenda explica que la muntanya la formen les ruïnes d'un castell sarraí encantat. Però el massís no és només ric en llegendes. Les mines de carbó de Saldes permeten treure profit de la muntanya des de fa més de 100 anys. Cal remuntar de nou per tornar als Pirineus axials. La ruta passa per Berga, lloc de pas des d'èpoques medievals dels que anaven a la muntanya o dels que des de terres pirinenques baixaven a la plana. A més de la festa de foc i soroll de la Patum, el santuari de Caral atrau els que s'acosten a Berga. Des del segle XVIII observa la ciutat des de l'altura, com si la volgués protegir. Passem de llarg del pantà de la Baells i diem adéu al Pedraforca que ens saluda llunyà. La boca sud del túnel del Cadí ens obre la porta per tornar a la Cerdanya. Inaugurat el 1984, fa 5 quilòmetres de llarg i creua tota la serra del Cadí-Moixeró.